A partir de l'1 d'agost comença la primera edició del concurs Jove d'Instagramers. Fins al 15 de setembre, tots aquells joves entre 14 i 35 anys que hi vulguin participar només hauran de registrar-se i pujar les seves fotografies a Instagram amb el hashtag VilaVacansJove. La millor imatge de l'estiu i la més votada pels usuaris de la pàgina guanyaran un parell d'entrades per l'Àtrium VilaVacans, 50 euros i la possibilitat d'exposar a Can Xic una selecció de les seves fotografies més interessants. Les votacions quedaran obertes fins al 19 de setembre i els guanyadors del concurs s'anunciaran el dia 20 a la pàgina web viladecans.cat.